Que el Club Esportiu Europa és pioner en el bàsquet català i estatal és, a aquestes alçades, prou conegut per molta gent. Que la greu crisi que va patir als inicis dels anys 30 del segle XX va fer desaparèixer totes les seccions menys el futbol, també. No obstant, la secció de bàsquet del Club Escapolat va viure una petita resurrecció en forma de fusió a mitjans de la primera dècada dels 2000. En un acord amb el Club Bàsquet Coll, l'Europa va gaudir de secció de bàsquet en el marc del seu centenari. Una fusió que, no obstant, no es va mantenir massa anys en el temps i cap al final de la mateixa dècada va esdevenir amb el Coll i l'Europa tornant a fer els seus respectius camins. Com va tenir lloc aquella fusió? Com es va viure aquella etapa? En parlem amb un exjugador del sènior masculí d'aquella època, Quim Soler, i amb un dels responsables del Coll, en Josep Maria Bigues, qui ens comenta com va produir-se l'acord entre entitats. L'Europa anava a fer 100 anys i a l'Ajuntament, amb l'Europa, ens van demanar a veure si ens podíem fusionar perquè l'Europa tingués, quan complia 100 anys, tingués l'equip de bàsquet, que va ser un dels fundadors del bàsquet català. I d'aquí ve. Vam arribar a un acord amb l'Ajuntament i amb l'Europa i nosaltres teníem que portar la samarreta de l'Europa. La samarreta del Coll va desaparèixer. El nom del club era Club Bàsquet Coll Europa. Aquella aventura amb l'esport de la cistella va culminar el 2008 amb un doble ascens als sèniors masculí i femení. El primer partit del renascut Europa, però, va tenir lloc al setembre del 2005. Ens trobem a les pistes de la creueta del Coll. L'Europa rep el Sant Antoni i el crit de guerra escapolat al pavelló sona d'aquesta manera. 1, 2, 3, Europa! La gent, entrenadors, jugadors, era més o menys el mateix perfil de gent. El lloc on anàvem a jugar també era el mateix, els entrenaments. O sigui, del dia a dia i del nivell esportiu, el canvi va ser poc. Bueno, hem de pensar que el Coll, el curs passat, va fer 50 anys, es van fer els actes de celebració de 50 anys, també era és un club molt històric, i allò a nivell esportiu jo crec que simplement va permetre que es mantingués tota la dinàmica del club que ja portava. Érem conscients de que estàvem en el marc dels 100 anys del Club Esportiu Europa. Tota aquesta informació se'ns feia arribar a nivell institucional, vull dir que en cert sentit vèiem que tenia un cert impacte. Hem sentit en Quim Soler, que va ser jugador del Coll en diverses etapes i també va formar part de l'Europa de bàsquet pujant del sènior B al sènior A. Com veu ell una possible futura secció de bàsquet europeista? Jo crec que l'Europa és molt més present a la vila que no en aquells moments, no? I aleshores segur que amb el creixement que ha tingut, si hi ha una possibilitat de que torni a recuperar una secció de bàsquet, home, ara és una possibilitat que segurament ha guanyat probabilitats. Ara, la combinació de com es faci, això ja no sé com es podria arribar a fer, no? D'altra banda, Josep Maria Bigues, qui en aquells anys era el responsable administratiu del Coll i delegat de l'equip de bàsquet, té una opinió diferent. No el veig. L'Europa no és un club de futbol. I hi ha el Barça, el Madrid, per tots aquests, són una part. I l'Europa no té tants diners i aconseguir un pavelló, ara la cosa està molt malament. Jo penso que no, que m'alegraria molt que fos així i tornés una altra vegada. Sí, indiscutiblement. No sabem si l'Europa tornarà a recuperar mai més la secció de bàsquet. Si ho fa, tocarà tornar-ho a explicar, perquè serà sinònim d'haver tornat a fer història.